Bon dia a totes i tots i moltes gràcies per l'assistència. M'acompanya els representants d'OK Productions que una vegada més ens porten a Roquetes una cosa novedosa, sobretot també a les Terres de l'Ebre, com és un escape room que podrem gaudir tots els caps de setmana d'octubre a la zona esportiva. Una activitat nova a Roquetes, com últimament estem anunciant moltes, és l'objectiu que tenim des de l'equip de govern de fer que passen coses per a que tant els roqueteros i roqueteres i sobretot la gent del territori vingui a la nostra ciutat a viure experiències noves i passar un bon rato a la nostra ciutat. Ara ja, sense més preàmbuls, donaria la paraula als representants perquè ens expliquen tots els detalls d'aquesta escape room inspirada en Panxampla, en el bandoler Panxampla que va estar a les nostres terres, i ells millor que ningú ens explicaran què ens podem trobar estos caps de setmana d'octubre, com he dit, a la zona esportiva. Bueno, moltes gràcies primer que tot a tots els mitjans assistents, a l'alcalde també, a l'Ajuntament, que una vegada més ens ha brindat l'oportunitat de poder fer aquesta activitat de forma conjunta, en aquest cas dins l'espai on desenvoluparem aquest escape room, que com sabeu la nostra entitat és una associació cultural i LGTBI, en aquest cas per la branca de la cultura, vol inspirar-se en la història de Panxampla i hem creat, bueno, de fet hi ha un equip que ara us presentaré que és qui ha creat un guió exhaustiu on s'explica la història de Panxampla, del bandolerisme a les Terres de l'Ebre, però portada al segle XXI a l'actualitat amb el títol Los hereus de Panxampla. En tot cas, els detalls del guió els donarà el Felipe i Alberto són les persones que s'han encarregat de desenvolupar-lo. És l'únic escape room ara mateix en actiu a les Terres de l'Ebre, estarà obert durant tots els caps de setmana d'octubre i de fet estem molt contents perquè les reserves estan anant molt bé i hi ha moltes persones que s'han interessat, que ens han preguntat a través de les xarxes socials per aquest escape room, per les persones que poden vindre, els grups, que són un mínim de dues persones, màxim de sis, perquè l'espai és limitat i la logística que hi ha dins també, i estem molt contents d'això, molt contents també de la col·laboració que tenim amb les institucions, Ajuntament de Roquetes, amb el Consell Comarcal i també amb les empreses que han volgut col·laborar amb nosaltres perquè l'ambientació era un dels reptes complicats, tenint en compte que Panxampla és un bandoler, en aquest cas de... Bé, de fet hi ha dos bandolers que apareixen, La Pastora i Panxampla, segle XIX i XX, que estan... Per tant, l'escape room està contextualitzat en aquesta època, també en l'actualitat, i per tant era un repte l'ambientació, però hem tingut la col·laboració d'una de les empreses que hi ha aquí al territori, de fet aquí a Roquetes, de segona volta, i han pogut tindre el material que requerien per poder fer aquest escape room. És una de les moltes activitats que fem i aquí passaré la paraula a casa Felipe, que explicarà exactament els detalls que es poden avançar, que no són molts, tenint en compte que l'escape room, l'objectiu és que els detalls els descobreixi cada grup que vingui, cada grup que passi per l'espai. En tot cas, parlarà Felipe Tallada, que és el responsable del guió d'aquest escape room. Bé, com ha dit el nostre president Roger, la història està ambientada en Panxampla, bé, en el bandolerisme, però portat a un nivell actual, en què ha hagut un ressorgiment d'una sèrie de gent en què volen tornar a aquests temps, en què els bandolers eren la llei i se'n sortien en la seva, i estan creant una sèrie de problemes. I l'objectiu és resoldre una sèrie de puzzles, fer una mica de búsqueda entre objectes que s'han pogut trobar per poder arribar a trobar aquests bandolers o on estan amagats. I com bé deia Roger, en tema ambientació, sí que volíem fer una miqueta com en aquella època, però sí que hem introduït potser algun element en què els bandolers s'hagin robat o s'hagin agenciat algun element més aviat modern. Però hem intentat fer una mica una combinació prou ajustada a elements que podíem disposar nosaltres com a associació i elements que hem pogut aconseguir gràcies a la col·laboració d'empreses. L'equip creatiu vam pensar en elements de les Terres de l'Ebre que poguessin crear alguna mena de fil argumentatiu per a poder fer, com dir-ho, com reptes, enigmes, coses que no siguin tan facilitades a l'hora de poder, nosaltres poder crear les proves i donar el fil argumental com abans deia. M'ha escollit Panxampla és perquè buscàvem
una temàtica que fos comarcal, que abarqués o que dins el guió pogués tindre tots els municipis de la comarca i recuperar història. Un dels nostres objectius com a associació cultural és preservar i conservar la història de la comarca, la història de les Terres de l'Ebre i, per tant, recuperar la figura de Panxampla, ficar-la en context i portar-la a l'actualitat a través d'una activitat dinàmica com aquesta, ens ajudava a que això fos molt fàcil. Per exemple, hi ha instituts i escoles que ja s'han ficat en contacte amb nosaltres i que vindran a fer aquest escape room per conèixer aquesta història. I, de fet, no hi ha un rigor exacte perquè, evidentment, hem de tindre en compte que per ambientar un escape room és complicat seguir la història tal i com és, però sí que és veritat que hi ha dades i apunts al guió i al transcurs de l'experiència que són reals i que, per tant, les persones que hagin fet l'escape room sortiran amb uns coneixements sobre la història que segurament no tenien. El preu està pensat per a que tothom hi tingui accés. És un preu de 35 euros per grup, amb grups mínim de 2 persones i màxim de 6, amb la possibilitat de que escoles o centres educatius o entitats o empreses que vulguin fer reserves especials de més persones o d'una jornada sencera d'un passi d'escape room es poden ficar en contacte amb nosaltres a través del WhatsApp que apareix també a la web, i a través de la web allí es poden fer totes les reserves. Es gestiona a través d'un calendari de Google que, a més, automàticament, quan fas la reserva i el pagament, apareix al calendari del mòbil la reserva i la confirmació, i també t'arriba per correu electrònic un recordatori 2 dies abans. Sí, de fet, està previst que el dia 1 el primer passi que es faci es gravarà. Hi hauran imatges gravades del pas de l'escape room, que no es publicaran fins que no es finalitzi el desmuntatge de la sala, per evitar l'espoiler del contingut de l'escape room, però sí, es farà una gravació interna. D'entrada, la que està prevista ara aquest mes d'octubre, si no es desborden les reserves, està previst només fer-les cap de setmana d'octubre, amb la possibilitat, en tot cas parlant amb l'Ajuntament, d'ampliar-ho si fos necessari alguns caps de setmana més, però d'entrada aquest escape room, aquest en concret amb aquest guió, és només per a l'edició d'enguany, amb la possibilitat de que puguem buscar noves temàtiques i crear-ne de nous en funció de l'èxit. Està ubicat dins la mateixa zona esportiva, el que és el camp de gesp artificial, el nou edifici que es va inaugurar ara farà un any. És l'edifici que estava destinat per algun dia instal·lar-hi un bar-restaurant, que ara estava en desús, un edifici nou que pel que veig i pel que sé, de dins ja no té res a veure en el que era, perquè l'han ambientat de millor manera. L'accés serà com l'accés a qualsevol dia a la zona esportiva.